Com es deia? Ziegelboim, senyor Ziegelboim. Vull formar part de la investigació. Tenia molts enemics. Va travessar tota Europa per portar-nos notícies del que estava passant a Polònia. Ens abandones. Ho faig per salvar-vos a tots. Tens contactes a tot el món. Estaràs ajudant la teva família i a tots nosaltres. Des de quan no en té notícies? Novembre del 1939. Si algú li digués que assassinarien tots els anglesos, què faria vostè? Què faria perquè la gent el cregués? Haurà de recórrer mesures extremes. Estan sonats. Té cita, senyor? No. Senyor Ziegelboim. Surti del mig. I és un parany. Ets preciosa, Eva. Senyor Karski, li repeteixo. Expliqui'm què hi va veure.